Posar-se l'uniforme significa prendre consciència. És un moment de reflexió que cada dia repeteix arreu de Catalunya. Posar-se l'uniforme és com un petit ritual que ens recorda el compromís adquirit amb el país. Posar-se l'uniforme ens omple d'orgull, ja que tenim el privilegi de poder aconseguir un gest de satisfacció, un somriure o fins i tot poder salvar una vida. Un cop a l'any, traiem de l'anonimat només una petita part de la tasca diària i la reconeixem públicament. Aquell dia el coneixem com a Dia de les Esquadres. Soc l'Olivia Robert, tinc 16 anys i visc a Sant Cugat. Estava a Sant Martí d'Empúries, a la Costa Brava, amb la meva amiga Carla i el dia després de la dia de Sant Joan em vaig despertar i vaig veure la meva amiga tirada per terra i que no responia. Quan la vaig intentar agafar em vaig començar a marejar una mica, jo també, i no entenia per què. No sabia que estàvem sofrint una intoxicació de monòxid de carbó. La mateixa intoxicació em vaig caure de la llitera i em vaig caure de boca i em vaig trencar la mandíbula. Ja vaig veure al costat meu un bassal de sang, la meva amiga i jo semi-inconscients. Quan va arribar el mosso, la veritat és que em vaig sentir molt més aliviada, que no estava sola, que la meva amiga tenia ajuda, perquè jo no podia ni pujar a l'habitació per ajudar-la. I va anar corrents a la meva habitació a rescatar la Carla. La Carla, el mosso i jo, al arribar a l'hospital, ens van ficar en una càmera hiperbàrica per desintoxicar-nos del gas, del monòxid de carbó, i vam estar a dins 3 hores. Pues vaig veure que estava la família del mosso, el fill, la filla, que eren petits, i la dona, esperant el mosso d'esquadra. De veritat, en aquell moment també em va fer reflexionar que el mosso, bueno, que el tenir família, l'haver-se jugat la vida per algú que no coneixia, pues, era bastant significatiu. M'agradaria tornar a veure el mosso d'esquadra, donar-li 2 petons, una abraçada i donar-li les gràcies del que va fer per nosaltres. Soy Óscar Alamo, tengo 35 años y soy de Barcelona. Os quiero presentar a mi familia, Inma y Chloe. Hace ya casi un año que nació mi hija Chloe. Ese día fue un día muy especial. Mi hija Chloe nació en el asiento de atrás de un coche. Para un padre, quizás ese será el mejor día de mi vida. El día más emocionante, ver cómo nace tu hija. Pero además, si nace en tus brazos, es el día más importante que hay. Y tuvimos la suerte de que estuvieron con nosotros Miquel y Rubén, que nos ayudaron en el parto. Lo que destaco de los Mossos es que la rapidez que tuvieron. En todo momento mantuvieron la calma, calma que yo no tenía. El momento más emocionante fue cuando salió la niña. Cuando salió la niña y pude comprobar de que estaba bien, de que estaba viva. Yo sí recuerdo que uno de los mozos, fue el primero en felicitarme como padre. Cuando tuve a Chloe en los brazos, fue un momento muy especial. El momento más maravilloso fue tenerla y se me caía el mundo encima. Era la primera vez que tenía a mi hija. Para nosotros, Rubén y Miquel forman parte de nuestra vida. Em dic Raimon Joventeny,
Tinc 35 anys i visc a Rupià. El 6 d'abril de 2011 vaig tenir un ictus mentre anava en bicicleta amb la meva filla. Un veí de Puixant em va trobar inconscient a terra amb la nena sobre les meves cames, que plorava, que deia papa, papa. Van mirar el pols per veure si... perquè van dir, semblaves mort. Em van portar a l'hospital i ja estan com a, no sé si, una setmana o dues. I la sort que l'actuació, tant de l'ambulància com dels Mossos, va ser molt ràpida. Em van dir, bueno, la teva filla va estar amb un mosso que la van portar a Rupià i, bueno, tota la història. Ella sí, em va parlar del policia, que es deia Pep. Vaig voler conèixer aquest mosso perquè em van dir, ui, estava molt preocupat perquè ell també té una filla i la va cuidar molt. I... Pep, li vaig agrair d'això, que veure que el seu costat humà, no? Que fos carinyós amb la meva filla i atent i que la cuidés, vaja, com si fos un pare, vaja. Al cap d'un temps li van regalar, uns cosins seus li van regalar un nino i li van preguntar, i com es diu aquest nino? Això que es fa. I va dir Pep, i va posar Pep. Els ciutadans són, sense cap mena de dubte, la raó de ser dels Mossos. Ciutadans al servei de ciutadans. Gràcies, Mossos. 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 Moltes gràcies, Mossos. Gràcies, Mossos. Gràcies, Mossos. Mossos, gràcies. Moltes gràcies, Mossos. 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 Mossos. Més enllà del reconeixement públic, els Mossos d'Esquadra continuarem treballant amb dedicació, professionalitat i voluntat de servei, cercant com a primer objectiu la seguretat dels nostres conciutadans.